I res, abans perquè no se faci les mil, doncs comencem a xerrar la presentació del llibre Vista la Terra, Vista la Natia, del Jordi Martí, que ja el coneixeu, per tant no cal presentar gaire cosa, i bé, suposo que presentarà una miqueta el llibre i després el més interessant, com sempre, serà el posterior debat, i que amb aquests dies que estem vivint ara, doncs segur que és interessant totes les opinions i els debats. Doncs bé, vam començar, intentaré una mica així a saco amb dades, perquè, bueno, per situar més o menys, però després jo coincideixo absolutament que allò més interessant és que parli tothom i que debatem. Però això, tot i que sigui un volum, són dos llibres. El primer llibre, tot el llibre es diu Visca la Terra, Visca l'Anarquia, però el primer llibre dels dos és un llibre que es diu concretament, això és un títol tan llarg que si no el llegeixo, diu, per la independència dels països catalans, la mira humana en guerra, si més no moral, contra l'Estat. Són un munt de cites alhora i, per tant, no volen dir pràcticament res. Però això és una part teòrica, i ara explicaré què vol dir teòrica en aquest cas, que durarà fins a la pàgina 125-126, bueno, el llibre té 380 pàgines, però a partir d'aquesta pàgina fins al final hi ha la segona part que es diu Un anarquista a la cort del rei procés. Aquests són textos periodístics, per dir-ho així, publicats del 2005 fins al 2017 amb diversos mitjans, però que no és una antologia, diguéssim, feta de tot el que he publicat i això, que de fet no seria així, sinó que el que intenta és fer unes línies, diguéssim, de pensament i de pràctica que s'estenen per diversos espais de l'àmbit llibertari i independentista des del 2005 fins al 2017. Vaig a la primera part, però abans de la primera part vaig a la portada, perquè sempre jo crec que s'ha de dir, perquè la portada no l'he fet jo, la portada l'ha fet la Nerea Borrell, que és una dissenyadora de portades i discos de pop, i té la intenció precisament que sigui així, perquè cada vegada que... Bueno, les portades dels llibres independentistes són patètiques. Les portades dels llibres anarquistes també. I més que patètiques, el que són absolutament repetitives, no? És a dir, jo, si agafes un llibre del 79 amb una antologia de textos de Kropotkin, té la mateixa portada que una del 2017, com si no hagués passat res entremig. I bàsicament apareixen imatges de força, imatges absolutament masculinitzades de resistència i de violència, o bé símbols d'aquests, diguéssim, patrimonials, que s'anaven convertint en símbols patrimonials d'allò. Per tant, intentant escapar d'això, la Nerea va proposar de fer la portada i l'acaba fent, i té importància que sigui així perquè si no, doncs haguéssim caigut amb això, perquè sempre acabem caient dins del mateix. O imatges del segle XIX, que també queda molt bé, però que acaben sent això. El llibre té quatre pròlegs, i no és allò cap tonteria per tal de fer que molta gent escrigui pròlegs, sinó perquè respon precisament a quatre línies polítiques, utilitzant les paraules que utilitzo sempre en de tots els àmbits. L'anarquisme, tot i que Gerard Jacques va escriure un folleto el 79 que deia que l'anarquisme no és cap ideologia, és una ideologia i unes pràctiques, unes ideologies i unes pràctiques, i per tant és una forma de fer política també, no una política representativa, que també en parlarem després si voleu, perquè també hi ha textos sobre aquest tema, però sí una forma de fer política, és a dir, d'incidir en la realitat per transformar-la. Els quatre pròlegs són, no sé en quin ordre estan, però bé, hi ha un del Jaume Pasqual, que és una persona que ara potser és bastant desconeguda aquí, però que és un anarquista basc que als 80 va escriure uns textos dintre d'Egin, quan Egin encara no era absolutament allò el diari de l'esquerra Berchale, sinó que era un diari dels moviments socials i de l'esquerra Berchale, i ell feia una columna que es deia Anarquerria, i va exposar una sèrie de coses que estaven passant al País Basc en aquell moment, que han passat aquí també en diversos moments, sobretot molt recents, i va recollir tots els articles dintre d'un llibre que es deia Anarquerria, que bàsicament és una afirmació que aquí als Països Catalans va tindre un mirall. La seva afirmació era no cal ser estatista per ser independentista,
no cal ser marxista per ser independentista. Moltes de les experiències llibertàries basques que s'estan donant ara, en aquest mateix moment, és a dir, els 80, participen d'aquests àmbits que potser algú els veurà separats, però jo els veig absolutament connectats i que formen part, en bona part, del mateix. Sobretot en la pràctica, no tant en les teories, però sí en les pràctiques. Pues Jacob Pascual fa el primer pròleg. Aquí, als Països Catalans, va haver el reflex d'això en un llibre que es diu Anarquisme i l'Identitat Nacional, que va publicar en aquell moment la editorial El Llam, ha estat publicat fa uns 6 anys o 7 amb una editorial de Barcelona, que es va publicar Virus Editorial i la Ciutat Invisible, junt amb el col·lectiu Negres Tempestes, però no està signada l'edició, però bé, se pot trobar tot arreu, se pot descarregar en versió en castellà en PDF, que està penjada a internet, i són les mateixes reflexions que es donaven al País Basc en aquell moment, a començant dels 80, aquí una mica més avançat dels 80, dintre de l'àmbit dels Països Catalans. Hi ha un segon pròleg que és de la Núria Comerma, que és una persona vinculada als moviments autònoms de Barcelona, al voltant d'allò que va passar el 2001 en l'anticapitalisme, que després va continuar dintre del 15M, i que també fa una part del seu pròleg des d'un àmbit més autònom i llibertari més proper aquí. Hi ha un text del Vidal Aragonés, que és un marxista revolucionari, si voleu dir-li així, de Cornellà, i que bueno, és advocat, entre altres coses, és advocat dels estibadors a nivell de tot l'Estat, amb les últimes que hi ha hagut, és sindicalista, tot i que no està dintre de cap organització sindical de les que coneixem i treballa amb moltes d'elles. I finalment hi ha un pròleg de l'Anna Gabriel que fa la seva posició davant precisament de la seva militància més llibertària abans de ser cara pública de la CUP i més, diguéssim, d'organització a posteriori, és a dir, a la contemporaneïtat. La primera part del llibre és una cosa que a mi em sembla és una mica pesat, diguéssim, per part meva, voler explicar aquell llibre aquí, perquè aquell llibre l'hem discutit aquí un munt de vegades, és a dir, moltes vegades que hem fet assemblees o debats, o les xerrades del Raimundo Viejo, aquelles jornades que feien Anarquisme i l'Event Nacional, que muntàvem amb aquella cosa que es deia Cap de Trons, que no era ben bé res, però que fèiem jornades, doncs tot això ja ho hem discutit moltes vegades. També és veritat que fa molt temps que, com a mínim, jo no he participat, diguéssim, dels debats que s'han donat aquí, però tot això és conseqüència, en bona part, de tots aquests debats. Tota aquesta primera part parteix, diguéssim, d'un text que es diu Una visió del nacionalisme i d'allò nacional, que primer impugna l'afirmació aquesta que fa molta part del moviment llibertari, que diu que no hi ha nacions, no? I ho impugna, és una mica, sé que volen fer-ho així, si voleu, però impugna a partir de converses reals tingudes amb moltíssima gent de l'àmbit anarcosindicalista, sobretot de la CGT, evidentment, però amb bars i els restaurants i amb aquesta mateixa sala amb altra gent. Ningú s'ha citat amb el seu nom, evidentment, però sí que surten afirmacions de debats que hem tingut i que són del tipus. La nació no existeix. No cal que discutim res sobre el tema nacional. La nació no existeix i no sé què més. I bueno, pues arriba algú que és francès, no? O arriba algú que és anglès, o arriba algú que és alemany, o arriba algú que és no sé què més. Desgraciadament, no hem tingut mai ningú occità, perquè Occitània no té estat. O anem de vacances al nord, no? Anem de vacances al nord de Tarragona, el País Basc no hi és. Dintre d'una nació que es diu Espanya, sí que hi ha un nord que vol dir País Basc. Doncs la construcció de l'espai territorial a partir de la nació de l'Estat arriba a la seva màxima expressió quan qui lluita contra l'Estat no és que assumeixi el marc nacional de l'Estat, sinó que és l'únic marc possible i posar en dubte aquest marc fa anomenar la resta de gent nacionalistes. És una expressió, diguéssim, del nacionalisme, un nacionalisme banal que apareix moltíssimes vegades citat Michel Billig, sobretot pel llibre aquest del nacionalisme banal, i la seva aplicació dintre en bona part del moviment llibertari. Des de
una anècdota que surt aquí, no sé quina pàgina, però que és un dia a la CGT de Catalunya van arribar unes caixes de cartells on posava Huelga general para la regional catalana. La CGT, com sabeu, és una escissió de la CNT, però al cap d'algunes persones de la CGT continua venir una estructura que no tenia res a veure amb la nació de l'Estat. Quan parlava de nació, des del món llibertari que va crear la CNT, s'estava parlant, que és la mare d'això, no? S'estava parlant d'una nació que era un espai geogràfic. Això és Elise Reclí, que és un geògraf anarquista del 19, el que va situar va ser uns espais geogràfics, un espai geogràfic concret que era, diguéssim, la nació. I quan es va crear la CNT, aquest nacional que hi ha al mig, volia dir això, és un espai geogràfic. Però clar, el 2017, bueno, aquest text no és del 2017, és de començament del 2000, 2006, 2007, estic absolutament convençut que el 95 o 99% de la militància de la CGT, no cal parlar d'altres organitzacions, que és l'organització on estic jo, quan està parlant de nacional i de regional, està parlant d'estat i de comunitat autònoma. A la qual cosa, aquelles persones que estan situades dintre de l'àmbit llibertari i per tant volen acabar destruint l'Estat, assumeixen absolutament l'espai de l'Estat, que és l'última forma que té l'Estat de colonitzar els caps, tal com explica Bilic al seu llibre, perquè quan aconsegueix que aquells que volen destruir l'Estat assumeixin per la destrucció precisament el marc de l'Estat, aleshores el nacionalisme d'Estat arriba a la màxima expressió. A partir d'això, doncs, jo penso, estic fent una reducció, allò, molt de lloc, perquè després debatem sobre tot això, perquè hi ha moltíssimes teoritzacions al voltant d'això. Però amb aquesta part que acabo d'explicar, i també estic parlant més que res de l'àmbit llibertari, igual que quan estic dintre d'un casal independentista, parlo més de l'àmbit independentista, perquè em sembla que és important que el debat se produeixi dintre l'àmbit on estem, perquè ara podria fer una presentació del llibre parlant només de la part independentista, doncs jo em quedaria molt content, perquè la part independentista també rep, evidentment. És un llibre de crítica tant a tot allò que m'ha envoltat, però a tot allò que també soc, perquè si no seria absurd, és a dir, seria com dir que bé que estem i aplaudim-nos tots que som perfectes i tal, no? Per tant, el que s'inclou dins d'aquesta part és tota una teorització a partir d'aquesta negació de que és mentida que no hi hagi nacions, perquè la pràctica mateixa llibertària de forma absoluta acaba evidenciant que sí que n'hi ha. Però especial el segon, quines nacions? És a dir, assumir que existeixin nacions vol dir assumir les nacions de la burgesia o les nacions que construeix l'Estat? El llibre radicalment diu que no. I ja que no assumim aquestes nacions, quines assumim? Pues una proposta de nació, aquesta és una proposta, des de l'àmbit llibertari, i no des dels àmbits tots llibertaris, sinó des del meu concret. Ho dic perquè ningú, que pensi que assumeixo, si portaveu de res. Però penso que és importantíssim que el debat aquest se produeixi, perquè si no, l'únic discurs que hi ha és un discurs precisament que crea la burgesia i l'Estat. I aquest discurs és un discurs que, tal com s'ha vist des del 1870 fins avui mateix, acaba colonitzant no ja el discurs, sinó les pràctiques de tota l'esquerra anticapitalista i també de tot el moviment llibertari a nivell general. Hi ha una proposta de nació, una proposta que és una proposta que parteix dels principis llibertaris bàsics, és a dir, de la lliure federació, però la lliure federació no vol dir la lliure federació de les comunitats autònomes o dels espais, no sé què, parla de la lliure federació absoluta. I de que, evidentment, com que hi ha nacions, dintre d'un mateix espai poden conviure diverses nacions. És a dir, a Tarragona existe... Vaig a un altre lloc, perquè Tarragona... m'ho semblava massa... Tornaré a Tarragona després. Els Països Catalans, que és l'espai nacional que jo defenso, però no com a espai impositiu, sinó com a espai nacional meu particular, dintre dels Països Catalans, existeix una nació espanyola, està més clar que l'aigua, perquè hi ha un munt de nacionalistes espanyols, alguns que ho afirmen i altres que ho neguen, però que s'hi comporten com a tals, i per tant existeix una nació espanyola. Existeix una nació andorrana, està claríssim, perquè hi ha gent que és andorrana i és andorrana i punto final i s'ha acabat el tema. I jo no negaré que qui vulgui sigui Andorra. Existeix una nació valenciana, perquè dintre del País Valencià hi ha gent, i m'importa la merda que sigui de dretes o d'esquerres o d'allò, que s'autodomina com a si mateixa valenciana del Regne de València i d'on li doni la gana. Existeix una nació que no s'adomena d'enlloc, però funciona com a moltes d'aquestes coses que he anomenat ara. Existeix una nació catalana,
que entre països catalans és molt minoritària. Existeix una nació principatina, com li diuen catalana, que és aquesta que es dona dintre l'espai on estem. Existeix una nació alacantina, tot i que molt petitona, que nega que sigui valenciana i que funciona dintre d'aquest àmbit. Existeix una nació gitana, que algú dirà, això és una identitat. Bé, doncs hi ha alguns gitanos que pensen que formen part d'una nació que no té un espai geogràfic concret, ni fronteres, i que es belluga arreu d'allò. Les declaracions dels congressos nacionals gitanos expliquen això, i tot i que aquí a Tarragona, per exemple, no sigui majoritària aquesta nació, entre els gitanos hi ha gitanos que viuen als Països Catalans que defensen que formen part d'una nació gitana que no té mapa. Per tant, totes les nacions no tenen per què tenir mapa. L'important és que dintre de cada un dels àmbits tothom se senti còmode i que la construcció social que es faci sigui absolutament inclusiva en cada una d'aquestes nacions. I jo crec que és urgent que des del món llibertari s'assumeixi algun tipus de proposta, perquè si no la proposta està clar que es fa des de fora, i la proposta que es fa des de fora acostuma a ser doncs, una proposta que no és massa incloent. Tot i que també hem de comparar coses i hem de veure-la dintre de cada un dels àmbits. I està claríssim que hi ha àmbits que són més inclusius que no pas altres. Però això és una part, diguéssim, de teorització. La teorització d'aquesta nació, per mi, parteix del no, de la negació. I aquesta negació és importantíssima per després construir, diguéssim, les propostes d'aquestes que he dit d'afirmació. És un no que, a més, se construeix dintre l'àmbit que jo assumeixo com a propi, de la negació precisament del poder, no d'ara, sinó de durant moltíssim temps, i a partir d'experiències autogestionàries, a partir de moltíssimes coses que formen part precisament de la construcció d'aquesta nació. Us he fotut un rotllo com de guillar, però intentaré anar ràpid perquè penso que la part important també és la part així més de debat. Dintre d'aquesta primera part també hi ha una explicació, per exemple, de coses molt concretes, és a dir, de com se van estructurar les CUP com a una part de municipalisme propositiu que tenia, en bona part, una proposta completament emancipadora des del municipi. I amb això lligaven amb molta part del que havia sigut una tradició més llibertària que no pas autoritària. I això és així de clar. No hi ha tradició municipalista dintre de l'esquerra autoritària a l'estat espanyol ni als Països Catalans. Si busques algun antecedent, està clar que no n'hi ha cap altre que la banda llibertària. Quan parlo de llibertària no parlo del Movimiento Libertario, en majúscula, d'organització, sinó que parlo a nivell general dels moviments llibertaris, les persones que se senten llibertàries, aquells que han participat dintre les llibertàries. Ho dic així perquè, per exemple, Mujeres Libres no estaria inclosa dintre d'això del Movimiento Libertario. Com sabeu, van ser excloses sempre que van poder per part de les organitzacions mascles alfa, com eren la CNT, Juventudes Libertàries i etc. Crec que al final, evidentment, a la restitució històrica doncs, sempre es parla de que el gran antecedent, bueno, no cal mirar més que l'exemple de Federica Montseny, no? que no va participar mai d'aquesta organització, que ella deia que era una organització que no tenia per què funcionar com a tal dintre de l'ML en majúscula. I després apareix, evidentment, una anàlisi que jo crec que és una cosa que hauríem de fer moltíssima més gent i que és una cosa que jo trobo a faltar, té la participació de molta gent dintre de la institució i el que ha comportat això. Perquè la mentida aquesta de que la participació de la institució ha fet que s'acudissin els carrers, doncs estaria bé com a mínim a matisar-la i entendre què és el que ha suposat tot això. Ha suposat moltíssimes coses negatives, però s'han d'explicar des de la racionalitat, no des de la frase que tenim preparada abans de que ningú des del moviment llibertari decidís participar a les institucions. Perquè si ho analitzem des d'aquest punt de vista, no estem analitzant res. Estem doncs, tornant a aplicar dogmes a una cosa que ha passat, que està passant i que d'alguna manera necessita algun tipus d'explicació. Hi ha un text molt dur sobre aquest tema que s'inclou, a més a més, dintre d'un llibre del Raúl Civecci, que no sé com se diu ara, però que doncs, ja ni el coneix. Com se diu el llibre aquest? Canviar el mundo desde arriba. Canviar el mundo desde arriba, que és una crítica precisament amb això. Jo crec que és l'únic text que conec, que és un text a més múltiple, moltíssims textos diferents, on hi ha precisament tot un debat al voltant d'això, que és un debat que és super necessari, però que jo crec que s'ha fet d'una forma, bueno, no s'ha fet, s'han reunit tòpics. Hi ha un text últim amb un libre pensamiento que la revista teòrica de la CGT
que es dedica a analitzar la CUP al govern de Berga, que jo crec que qui l'ha fet és que és la, diguéssim, la ridiculització màxima del pensament. Perquè és un text que, sense que hagués passat res, ja es podia escriure. És un text que surt un munt de tòpics un darrere l'altre i quan s'acaben tots els tòpics se diu, per això no s'ha dit per a res. Segurament no s'ha dit per a res, però s'ha de parlar a partir de la realitat i no a partir de precisament de la... doncs això, de repetir tòpics i tòpics. Tanco ja molt ràpid perquè si no, ara sí. La segona part del llibre és un anarquista a la cort del rei procés i és un recorregut del 2005 fins al 2017 amb això que se va anomenar el procés i que es va acabar ara fa una setmana. I per tant el llibre, diguéssim, s'acaba allà, no hi ha la part final. Tot i que sí que el que em va agradar moltíssim del llibre és que quan tornava a llegir articles del 2005, 2006, 2007 i descartava uns i posava els altres, s'anaven dient unes coses que al moment que vaig fer el descarte no es donaven i que ara s'han acabat donant. També hi ha una disminució del discurs patètica, per part meva, i que jo crec que és important també d'assenyalar, perquè els textos de 2005 tenen una potència, doncs això, considerable, i els textos del 2014 o 2015 no la tenen. Són textos de conjuntura i poca cosa més. Per tant, també, jo crec que és interessant veure això. Jo crec que hauria d'haver molts llibres com aquest, no per no meus, sinó d'altra gent, que precisament posessin en dubte, matisessin, entressin al debat amb això que tenim al davant. Perquè, i ara sí que acabo, teníem l'oportunitat de debatre-ho tot abans de que passés. Jo crec que és importantíssim que diumenge passat estiguéssim moltíssima gent als col·legis, defensant els col·legis. És aquesta frase que és una cutrada però que és veritat. No? Això aconseguir que els anarquistes defensessin les urnes i els burgesos sortissin al carrer, doncs això ha passat i estaria bé que ho expliquéssim des de fora del tòpic, perquè si el que fem per intentar explicar això torna a ser caure dintre del tòpic, doncs ens quedarem enganxats dintre del tòpic i no entendrem res. Jo crec que el que hem viscut hagués merescut un debat previ per arribar-hi, perquè bueno, jo pensava que hi arribaríem i estàvem arribant-hi. I el que tenim ara aquí al mig doncs ha sigut una cosa que ens hem trobat aquí. Com era de preveure, hem acabat acceptant totes les coses que aquells que l'estaven preparant doncs, han posat damunt la taula, totes o moltíssimes d'elles, i precisament això no s'ha acabat. I com que no s'ha acabat, jo crec que és importantíssim que hi hagi algun tipus de reflexió per tal de que la participació no torni a ser feta precisament des del pensament del poder, des del pensament directament de la burgesia, que l'únic que espera és que aquest procés... Per això només depèn de si hi som, com hi som, què fem quan hi som i si som capaces també de, evidentment, quan la cosa no serveix per a res, doncs dir aquí s'ho quedeu i ja s'apanyareu. O bé, aquí som i anem a fer-ho tal com volem. He acabat, gràcies. Ja ho entenc.